enginyera de sistemes audiovisuals. Enginyeria informàtica. Xarxes de telecomunicació. Telecos. Enginyeria informàtica. Enginyeria matemàtica en ciències de dades. Me l'han recomanat, tinc amics que estan estudiant aquí i crec que és una bona universitat. Vam venir a fer-nos una xerrada a l'escola i em va agradar el pla d'estudis. És una bona escola d'enginyeria perquè no fan ni molta teoria i fan moltes pràctiques i coses que he vist en l'horari. Principalment pel seu pla d'estudis, continua sent com una... segueix el ritme de l'ESO i el batxillerat, és a dir, el ritme trimestral, pocs alumnes... Estudiar molt, conèixer gent genial i passar-m'ho bé.